després. Bueno, ja faig la conferència sobre el horsball. El horsball és un esport que combina el rugby, el bàsquet i l'equitació. Del bàsquet té la pilota i la cistella, i del rugby, que és un esport de contacte, i de l'equitació, que es va a cavall. Per jugar necessitem un material, però no només nosaltres, també el cavall. Nosaltres necessitem pantalons de muntar, samarreta de l'equip, botes, casco i una armilla protectora per protegir el nostre cos. I el cavall necessita brida, muntura, recollidor, cabana, venes i assuador. Bueno, la brida es posa al cap per poder tindre la millor controlada el poni i poder fer-la millor. La muntura és per asseure's i porta la cinxa sota aquí per posar-la bé a la panxa i que no es mogui. L'assuador és perquè no rellisqui la muntura i per evitar els fregaments. El recollidor és com un cinturó allà que s'enganxa als estreps i serveix perquè no ens caiguem quan recollim. Les venes serveixen per protegir les potes i la gambarra s'enganxa a la cinxa, al coll i a la brida i serveix perquè el poni no aixequi el cap. Però abans del partit necessitem fer una sèrie de coses. El dia abans s'ha d'anar a la hípica per rentar el poni i netejar el material. El dia del partit s'ha d'anar sobre les 6 del matí a carregar el poni al camió. I s'ha d'arribar unes 3 hores abans del partit a la hípica on es jugui. Després comencem a escalfar i no comença el partit. El partit dura, té dues meitats de 10 minuts cadascuna. I cada equip juga amb 4 jugadors al camp, però poden tenir 6 i van rotant. Es tracta de marcar gols a la canasta després d'haver fet els 3 passes. Si no, el gol no compta. Si la pilota cau a terra, t'has de penjar del poni i recollir-la. Hi ha 2 àrbits, un a cavall i un altre al costat de la pista. I aquí hi ha una foto. Aquí hi ha una foto de la canasta, que és vertical, en comptes. Hi ha 5 categories. Els porcins amb ponis A, el sub-12 amb ponis B i C, el sub-14 amb ponis D i el sub-16 amb ponis D. I el sènior ja porta cavalls. Es diu que és un cavall quan ja supera el 1,50 m. Si no, és un poni. I ja està. I després tinc un vídeo.